Dic que penso que és un dia importantíssim perquè restituïm una cosa que forma part de la memòria històrica d'aquest país. Quan a finals d'abril del 36 Lluís Companys va pujar aquí, molt ben acompanyat, per cert, milers de persones el van acompanyar, van portar una gran bandera catalana i la van col·locar aquí. Jo voldria dir una paraula en favor de les entitats populars, de les entitats del moviment cívic de casa nostra, perquè si aquella bandera oneja allà avui, és gràcies a la lluita d'organismes populars, com la Comissió de la Dignitat. Així com si tenim avui les quatre columnes a l'avinguda de Montjuïc, ho és gràcies a la xarxa d'entitats que han lluitat en aquesta línia. Fixeu-vos com tantes de les conquestes que anem fent s'aconsegueixen des de les trinxeres de la gent que està en el dia a dia. I això és una cosa que des de Solidaritat mai hem d'oblidar. Sempre hem d'anar de la mà de les entitats populars. El futur immediat que tenim al davant és un futur molt, molt important que ens hi anem situant. El temps que ve ens trobarem amb la necessitat d'haver de defensar coses que fa un any, dos anys, cinc anys, mai ens haguéssim pensat que estaríem amb la necessitat de defensar. Tots vosaltres esteu veient la crisi terrible que afecta a més de 600.000 catalans. El fet de que per primera vegada en molts decennis la nostra pàtria s'ha convertit en un lloc d'exportació dels seus fills que han d'anar a l'estranger a trobar llocs de feina. Això és un mal son respecte a la situació que ens havíem imaginat fa poc temps. La lluita per la llengua també serà un tema clau. Aquelles persones que en els anys 60, els anys 70, els anys 80 estaven donant la cara per introduir dins de les aules la nostra llengua, avui ens veiem en una situació en què ens hem de tornar a armar de valor, a armar de coratge per lluitar per una cosa tan bàsica que és que la definició de llengua vehicular única de les nostres escoles s'apliqui només amb una sola llengua, que és la llengua catalana.